A portes obertes, temps de les tafaneries, de les historietes valencianes. La d'avui es diu L'himne de l'eslava, la locució de Quico Fort i la música de Carles Hernández. Des del 1925, l'himne de l'Exposició Regional de 1909 és el nostre himne regional i des del 1984 és l'himne oficial. El seu text no rememora batalles pretèrites, com els segadors de Catalunya. Ni apel·la a ètnies fermes com roures vells, com és el cas de l'Eusko Abendaren Ereserkia, l'himne del País Basc. En definitiva, el nostre era l'himne d'una gran fira de mostres, combinada amb exclusius actes socials, manifestacions esportives i entreteniments populars, que és allò que fou l'exposició regional. Si fem cas dels records de Maximilià Tous, el nostre himne va néixer a l'actual Joia Eslava de Madrid. Modistilla madrileña, muñeca que con tu caja vas... Que ara és una discoteca amb 10.000 watts de so, obert a tots els dies de l'any, però que per aquelles dates era un teatre on s'estrenaren sarsueles com el Tambor de Granaderos o l'Alegria de la Huerta. L'Eslava també va ser el lloc on triomfaren les conegudes com Xiques Eslava, Celia Gámez, Concha Velasco o Norma Duval. Un teatre, per tant, amb una història molt semblant a la de la Sala Bataclan de París, tristament cèlebre. Amor, amor, te quiero así por ser de aquí. Madrid, Madrid, que es un Edén. Als primers anys del segle XX, Tous, d'origen asturià, es guanyava la vida com a escriptor a Madrid. Seua era la lletra de la sarsuela Moros y Cristianos, la música de la qual havia estat composada pel suecà José Serrano en 1905. Ell també vivia a la capital, escrivint les partitures d'obres com Alma de Dios, que fou estrenada el 1907. En aquells anys, Tous i Serrano freqüentaven el Cafè i Saló de l'Eslava, on coincidien també amb un altre valencià instal·lat a Madrid, Vicente Lleó, també compositor de sarsueles. Cap a 1908, quan Tous i Serrano reberen l'encàrrec de l'himne, potser Lleó ja portava entre les mans el seu projecte més cèlebre, La Corte del Faraón. Son las mujeres de Babilonia las más ardientes. Fonent aquell ambient de sarsuela i revista on Tomàs Trenor, el gran organitzador de l'exposició, encarrega l'himne. Tous explica així l'episodi, fent esment també de José Donat, que temps després arriba a general de brigada d'artilleria. En aquella época nos reuníamos con frecuencia con otro paisano inolvidable, el maestro Lledó, en el saloncillo del Eslava de Madrid, Pepe Serrano y yo. Una noche se vio gratamente sorprendida la tertulia con la presencia de Tomás Trenor y el valencianísimo coronel Donat. «Venimos», dijo Trenor, «a por el himno». «¿Cuál?», le pregunté. «El de la exposición, que vais a escribir Pepe y tú. Pero lo escribiréis ante una guardia permanente y acosadora que os montaremos, porque no ignoráis el concepto que puede merecernos vuestra formalidad». Y así comenzamos a componer el himno. En l'ambient psicalíptic de l'Eslava, aquelles paraules d'un militar, Trenor arribar a tinent coronel, acompanyat d'un altre oficial, sonarien molt amenaçants. L'estrena de l'himne de l'exposició s'havia de fer, lògicament, el dia de la seva inauguració, però esta es va endarrerir. Estava programada per al dissabte 1 de maig de 1909, amb l'assistència del rei Alfons XIII i el president del govern Antonio Maura.
Però com que el diumenge 2 hi hagueren eleccions municipals, es pensà que era recomanable que les autoritats no abandonaren Madrid. L'acte s'ajorna al dimarts 18, però aquell dia fou de pluja intensa. De diluvi, escrigué Trenor en la memòria de l'exposició. Per la qual cosa esta s'hagué de posposar una altra vegada fins al dissabte 22 de maig. Aquell dia de matí, les autoritats arribaren al gran recinte de l'exposició. El rei ocupà un tron baix un baldalquí ornat de flors a un costat de la gran pista central. L'arquebisbe Guissassola va fer una benedicció. Trenor feu un parlament, que fou contestat per un altre de Maura, on esmentà el tòpic de la bellesa de les valencianes. Després del Parlament del president del govern, començà la interpretació. El mestre Serrano dirigí 6 bandes de música, entre les quals hi havia la Municipal de València i les dels règiments d'infanteria Guadalajara i Mallorca, 20 dolçainers i una coral de 1.100 veus, formada per diversos orfeons, entre els quals hi havia el del Micalet i el de la Unió Republicana. En definitiva, tant es podien ofrenar noves glòries a una Espanya monàrquica o a una republicana. L'himne va ser interpretat moltíssimes vegades més en els diversos actes de l'exposició, encara que l'himne no complagué a tot el món. El poeta valencianista Miguel Duran i Tortajada va escriure les següents línies al musicòleg Eduardo López Chavarri. És una vergonya que els valencians s'aixequen per a escoltar ixa merda. Cal aixecar-se, sí, però per a renegar fort i marxar. El nacionalisme de Duran estimava ritmes i melodies un poc més avantguardistes. L'himne gaudí immediatament de popularitat, com demostra l'adaptació que fou impresa en la targeta del Perolero, la invitació a un dinar homenatge que el personal de la imprenta Domènec, on s'imprimia a les províncies, va fer a Teodor Llorente el 5 de desembre de 1909, 20 dies després de la coronació literària del poeta de la Renaixença que s'havia fet durant l'exposició regional. Ací teniu la lletra. Per a oferir un dinar a Llorente, varen pensar casa el Polit i en el taller entre tots convinguérem en 6 quincets contribuir. Mireu al nostre jefe i com també s'ha associat. La lletra continuava, seguint tota la cançó completa, que ja disculparan que no reproduïm íntegrament. En 1925, quan l'himne fou proclamat himne regional, Tous va rebre un homenatge per part de l'Associació de la Premsa. En el Parlament que va fer, digué que li agradaria morir a València. Això va donar origen al rumor que l'escriptor anava a suïcidar-se. En un alarde d'eficiència, el negociat de cementeris de l'Ajuntament de València el convocà urgentment. Un oficinista el va atendre i li digué que, seguint un acord de la corporació, havia de preguntar-li com volia el mausoleu que li faria a la institució. Li mostrà uns projectes i li preguntà: «Elegisca el que més li agrade. Li sembla bé este amb tota l'al·legoria de la pluma i les quartilles?» Trenor establí que els drets econòmics per la interpretació de l'himne, que ell escrigué a l'actual Sala Joia Eslava de Madrid, foren cedits a la Casa Caritat de València. Esperem que continue sent així.